Som alumnes de quart d'ESO-C de l'IESC de Hamel i aquest fanzine parla de la roba que duim. La roba forma part del nostre dia a dia, però sovint no pensam d'on ve ni en quines condicions s'ha fabricat. Darrere moltes peces hi ha contaminació i persones que treballen en condicions que afecten la seva salut i qualitat de vida. Per això volem mostrar alternatives de com reutilitzar, reparar o compartir la roba. I també recordar que el canvi no depèn només de cada persona, sinó també de crear espais per compartir i consumir d'una manera més justa.